La reforma de Glòries és un dels motius que fa ser optimista el gremi d'hotels de cara al futur. Creuen que convertirà la zona en un lloc atractiu per al turisme i de retruc amb possibilitats de negoci per al sector. És un dels punts que s'han tractat en la roda de premsa de balanç anual del gremi d'hotels de Barcelona, en què s'ha parlat sobretot d'ocupació. El 2013 es va mantenir en un 75%, una bona dada, tenint en compte que les places hoteleres han augmentat a la ciutat. Una part d'aquest èxit es deu als congressos que es fan a Barcelona amb el Mobile World Congress al capdavant. Ple absolut, suite del rellotge inclosa a l'hotel Catalonia Plaza els dies del Mobile World Congress. Totes i cadascuna de les habitacions estaran ocupades per congressistes. Els agrada ser previsos. A mi ja fa com un mes que ja em van tancar els números de l'edició de l'any que ve. És a dir, que en més d'un any ja es fan totes les reserves i tots els bloquejos. De fet, segons el gremi d'hotels, de les més de 34.000 habitacions que hi ha a la ciutat, 25.000 ja estan reservades pel Mobile. Un congrés que aquest any es preveu que sigui de rècord, amb 75.000 assistents, 3.000 més que l'any passat, i 350 milions d'impacte per a la ciutat. El Mobile és només un dels temes que ha posat sobre la taula el gremi d'hotels en el balanç anual. També ha parlat de la taxa turística, que aquest 2013 ha permès recaptar a tot Catalunya més de 34 milions d'euros, dels quals 16 milions s'han obtingut a Barcelona. Aquest impost s'hi haurà de sumar aviat la taxa mediambiental a les companyies aèries que ha aprovat la Generalitat. Jordi Clos tem que acabi repercutint en el cost dels bitllets. El sector del turisme no ho aguanta tot. És dir, i aquí comencen a haver-hi en aquest moment, jo diria, unes visions equivocades políticament, perquè podem, efectivament, hem dit que podem no arribar al sostre, però sí podem matar la gallina dels ous d'or. Un altre tema que preocupa és l'oferta turística il·legal a la ciutat. Segons el gremi d'hotels, la proliferació d'apartaments turístics il·legals a la ciutat podria arribar a sobresaturar l'oferta d'habitacions. Per això demanen a les administracions que no augmenti el control. Pel que fa als apartaments turístics legals, Clos aposta per reglamentar-los. La seva proposta és que aquests allotjaments estiguin ubicats en edificis destinats exclusivament a aquesta finalitat. Bé, per mirar d'entendre per quin moment passa el sector hoteler aquí a Barcelona, ens acompanya aquesta nit Sònia Gil Gibernau, professora de màrqueting estratègic i comercialització hotelera de l'Escola de Turisme i Direcció Hotelera de la Universitat Autònoma de Barcelona. Senyora Gil Gibernau, què tal? Bona nit. Bona nit. I moltes gràcies per venir a les notícies de les 10. Quants hotels tenim a Barcelona? Bueno, en aquests moments 365. I encara n'hi haurà més. I encara n'hi haurà més. Són molts o són pocs, o dimensionem-ho respecte a altres grans capitals europees? Jo entenc que tenim encara possibilitats de creixement, no? No fa gaire el senyor Clos, el president del gremi d'hotels, doncs feia unes declaracions en aquest sentit. És a dir, tenim encara marge per poder créixer més. I si un dia els turistes deixen de venir, què farem amb tots aquests hotels? Bé, jo crec que haurem de segmentar, no? Segmentar i buscar aquells turistes que encara continuïn tenint interès a la ciutat de Barcelona. Tornem als hotels. De quines categories són els hotels de Barcelona? Majoritàriament, en aquests moments, el que tenim són molts hotels de 4 estrelles i de 4 estrelles superiors, tot i que en els últims anys hi ha hagut un augment significatiu també dels 5 estrelles. Qui i com s'atorga això de les estrelles als hotels? Bé, aquí hi ha també de vegades unes discussions una mica polítiques, no? Per així dir-ho. Per què? Perquè en principi la classificació per estrelles està vinculada a reials decrets, no? És a dir, a la legalitat, una mica són les dimensions de les habitacions, els metres quadrats de les habitacions, el servei que ofereix l'hotel, el que determina la categoria de l'hotel. Però també és cert que com a tendència de màrqueting, de mercat, cada vegada ens adonem que perd força aquest tema de les estrelles i que veritablement el turista, tant si és de leisure com de business, tant si és d'oci com de negoci, tria l'hotel més per la força, per la marca de l'hotel en si i de la cadena hotelera, moltes vegades, si no és un hotel independent, més que no per si és un 4 estrelles o un 4 estrelles superior. Són moderns i de qualitat en general els hotels de Barcelona? Jo crec que sí. Si comparem amb altres capitals europees i fins i tot altres ciutats a nivell mundial, podríem dir que tenim bons productes. Això vol dir que s'hi fa inversió en els hotels? Sí. En termes generals, sempre hi ha excepcions. Clar, ja no parlo dels nous, evidentment, no? Però els que es posen al dia estan en aquest esforç, també, no? Sí, tot i que també s'ha de dir que la crisi, la recessió econòmica, doncs, ha afectat més a unes empreses hoteleres que a unes altres, no? Quantes habitacions tenen de mitjana els hotels de Barcelona? Per saber una mica la dimensió bàsica d'un hotel a la nostra ciutat.
Bàsicament són hotels entre 80 i 100 habitacions, com a mitja a la ciutat de Barcelona. En aquest sentit, per exemple, no ens podem comparar amb ciutats nord-americanes. No? Una ciutat com Las Vegas tenen hotels amb 3.000 habitacions. 3.000 habitacions, en el nostre cas, seria un mega hotel. No? I quin és el preu mitjà d'una habitació a Barcelona? Com a preu mitjà de l'any passat, segons dades del Gremi d'Hotels, tenim 109,57 €. Depèn de les dades també moltes vegades. No? Si mirem algunes consultores, com pot ser el cas de Magma Turisme, pues la tarifa mitja, el que nosaltres diem l'average room rate, estem parlant probablement de 166 euros. És a dir, hi ha una diferència, depèn de la font. Perquè clar, al final són dades que donen els hotelers, no? I no sempre hi ha pues, la transparència que hauríem de tenir tots a l'hora de comunicar el nostre percentatge d'ocupació o la nostra tarifa mitja. Hi ha una altra cosa que vull saber. Fluctuen molt els preus o es mantenen estables? Fluctuen moltíssim. Jo crec que des del moment que vam començar amb tot el que nosaltres diem Yield and Revenue Management, no? amb la subhasta dels preus per internet, hi ha hagut un abans i un després a nivell de tarifes, no? al sector hoteler. Abans funcionàvem amb aquelles tarifes màximes, no? que teníem com les exposàvem a la recepció, no? hi havia unes tarifes mínimes i màximes, i avui dia és que el preu no és que variï cada dia, sinó que en el mateix dia pot variar en diferents trams horaris. No? És la llei de l'oferta i de la demanda. Una anàlisi de la competència, bé, tot això condiciona que fluctuï moltíssim. Per tant, es poden trobar preus de tota mena, no? segons la temporada i segons els hotels. Correcte. Hi ha manca d'oferta en alguna categoria a Barcelona? Abans ens deia que bàsicament o majoritàriament són de 3-4 estrelles, m'ha semblat entendre. Sobretot de 4 estrelles. Sobretot de 4 estrelles. Ens falta alguna oferta de tipus d'hotel a Barcelona? Jo crec que tenim una oferta prou ampla i prou completa, però potser on en trobem menys producte seria amb el 3 estrelles modern i de qualitat. Sí que és cert que podríem dir que hi ha una sèrie de cadenes que precisament estan especialitzades en aquest segment, en aquest producte. No? Un producte funcional que funciona molt bé amb el business traveler, és a dir, amb el client de negocis, però potser no hi ha tants 3 estrelles i en els últims anys hem viscut un augment molt important del 4 estrelles superior. Per tant, potser hi ha un excés de 4 estrelles, també. Bé, de fet, l'any passat la major part dels hotels que es van obrir a Barcelona van ser 4 estrelles superiors i 4 estrelles. Hi ha previst obrir nous hotels a Barcelona. En quines zones? On estan bàsicament concentrats els hotels de la ciutat de Barcelona? A veure, clarament Barcelona és una ciutat que està limitada geogràficament, no? Ja des de, per orígens històrics, per el Besòs i el Llobregat, el Tibidabo i el Mar. Per tant, geogràficament ho tenim una mica difícil per créixer. Òbviament, en els últims anys hem vist com es reconvertia en certes zones de Barcelona, com pot ser precisament doncs, 22@, la zona del Fòrum, etc. Però també aquí l'oferta hotelera, doncs, hi ha una forta competència, cada vegada en tenim més productes. En aquests moments, Barcelona està posicionada com la tercera ciutat europea, per darrere de Londres i París, com a nivell d'inversió hotelera, no? d'inversors que vulguin comprar edificis o apostar per diferents fórmules de gestió en edificis i reconvertir-los en hotels. La Torre Agbar és un exemple. És un exemple. És un exemple també, jo diria, de l'arribada de les grans corporacions, les grans cadenes internacionals que aposten per Barcelona, per la marca que té Barcelona. Però més enllà de la Torre Agbar o zones així més perifèriques, hi ha també molt inversor que està buscant a l'Eixample, és a dir, centre de Barcelona. Amb la limitació que ens dona això en quant a les habitacions d'hotel, el nombre d'habitacions, no? Perquè òbviament tenen unes limitacions, són les 80-100 habitacions de les que parlàvem. I al final estem molt vinculats al preu, diguéssim, immobiliari de la ciutat, no? El preu del metro quadrat en aquestes zones determinades. Lligat amb aquesta resposta, de qui són majoritàriament els hotels de Barcelona ara mateix. D'aquestes grans cadenes internacionals que ara ens diu que tenen tant interès a venir cap aquí, d'empreses espanyoles, encara queden hotels familiars, per entendre'ns d'alguna manera? Sí, encara queden hotels familiars i de propietats. No? Jo crec que tenim un ventall prou ample. Sí? Hi ha propietats particulars, hi ha grups hotelers més petits, més de caire nacional, podríem dir, i també tenim aquests grans inversors estrangers. No?
També hem de tenir en compte que moltes vegades aquestes grans companyies internacionals que aposten per Barcelona no ho fan amb la fórmula de la propietat. No sempre compren l'edifici i gestionen directament. Cada vegada més ens trobem amb fórmules mixtes de gestió, no? Joint ventures, les franquícies estan funcionant molt bé, i de vegades darrere de l'explotació d'un hotel ens podem trobar amb tres companyies diferents. Òbviament el propietari és l'últim. Pot ser un fons d'inversió, pot ser un propietari independent, però pel camí, pel mig, ens trobem també amb el management, no? La persona o la companyia que està portant tota la part de la gestió. I fins i tot pot haver-hi dos o tres partners més. Què passa o què ha passat, m'atreveixo a preguntar-ho d'aquesta manera, amb les pensions, els hostals, desapareixen, han quedat absolutament desfasats? Jo crec que no, jo crec que hem viscut una revolució, no? Un reinventar el concepte. De fet, a Barcelona en tenim molts job hostels i pensions renovades amb un estil molt modern. Els albergs també hi cabrien en també aquesta hi cabrien. Classificació, sí. I hi ha productes veritablement molt bons en aquests moments. Són productes moderns, funcionals, on s'aposta molt també per la interrelació del client, del turista, amb altres persones. I el que sí que hi ha, òbviament, és clarament per un tema d'inversió i de rendibilitat, no? Una mirada molt clara cap a el que seria el metro quadrat, és a dir, un estalvi d'espais, però amb creativitat i disseny es poden fer també coses molt interessants, productes molt interessants. Perquè també tenen el seu públic, no? El seu turista que busca preus més ajustats, no? Sí, així és. Parlem una mica d'ocupació. Quin tant per cent, no sé si se sap això, quin tant per cent de l'ocupació de Barcelona és turisme, cultural, o de sol, de visita de la ciutat, i quin tant per cent és turisme econòmic, per entendre's d'alguna manera, no? La gent que ve pels congressos, per les reunions de treball, etcètera, etcètera. A veure, nosaltres a nivell de segmentació sempre hem diferenciat clarament, quan dic nosaltres parlo del sector hoteler, entre el que és la part de negoci, el turisme de negoci i el turisme d'oci, no? Aquell turista que ve a la ciutat per una motivació vacacional. Jo recordo, fa probablement uns 15 anys, que a Barcelona l'estiu era temporada baixa. És a dir, vivia molt del client de negoci, del business traveler, i quan arribava a l'estiu baixàvem els preus perquè l'ocupació també baixava i volíem, òbviament, captar aquest client i atraure client. Avui dia no és així. De vegades, depèn de l'hotel i de la ubicació és clau, jo crec, en qualsevol sector, però en el nostre, en l'hoteler, és determinant, ens trobem que de vegades l'ocupació i la tarifa mitja fins i tot pugen. I aquí jo diria que ha jugat un paper molt important, un rol importantíssim, Turisme de Barcelona, no? També juntament amb altres entitats, no? Gremi d'hotels, etc. Perquè hem tingut la sort de tenir un model on conjuminàvem la iniciativa privada i la pública. I això ha fet que la ciutat tingués una marca pròpia i també funcionés molt bé a nivell d'oci, no? De vacacional. Quantes persones treballen directament en el sector hoteler? Que aquesta també és una dada important. A quanta gent donen feina als hotels a Barcelona? La veritat és que aquesta dada és molt difícil de contestar, perquè dins de les moltes tendències que estem tenint en aquests moments al mercat, també hi ha molt outsourcing, és a dir, molts serveis que l'hotel, que l'hoteler està contractant a fora, subcontractant. Per exemple, a nivell del que són les cambreres de pisos, molts equips sencers de neteja de molts hotels estan subcontratats. Per tant, no podem dir que no sortirien ni a les estadístiques. No? Però hi haurien de ser, no? Hi haurien de ser. Igual que tot el negoci que pot arribar a generar la indústria, no? En un cas com ara, per exemple, el Mobile Congress, que suposa que generarà 350 milions d'euros per la ciutat. No? En tot cas, la xifra de treballadors varia molt en funció de la temporada, també, de l'estacionalitat? Sí, el que passa que a Barcelona, com dic, en aquests últims anys, aquesta estacionalitat ja no és tan marcada. Hi ha un canvi clar de segmentació, és a dir, de tipus de client, però l'ocupació, afortunadament, es manté. I els sous com estan en el sector hoteler? I parlo bàsicament d'això, les persones que netegen les habitacions, els cambrers, la recepció, etc. Bé, hem de dir que aquest jo crec que és un dels punts d'inflexió i de millora clara que tenim, no? Normalment són sous segons conveni, són salaris base, i clar, moltes vegades per aquest motiu perdem talent, no? Perquè quan tenim ja les persones formades, i òbviament com a universitat nosaltres creiem molt en la formació de les persones, dels professionals, doncs de vegades és que els convidem a marxar fora, no? Per tant,
S'hauria de pagar millor tota aquesta gent, entenc. Sí. També hi ha molts llocs d'oficina, no? Ens hem quedat amb la idea dels recepcionistes, del personal de la neteja, no? Dels cambrers, però hi ha més gent que treballa als hotels. Moltíssimes persones. Doncs, per exemple, tota la part de màrqueting, vendes, revenue management, no? Això de la subhasta de les tarifes per internet, recursos humans, direcció estratègica, qualitat, medi ambient, tots els temes de RSC, no? De responsabilitat social corporativa. Vostè, que és professora d'un grau de turisme, els seus alumnes troben feina després. Sí, aquest és un dels grans punts i de les grans bones notícies, diria jo, amb els moments que vivim avui dia, no? Diguéssim que l'índex, el rati d'incorporació al món laboral dels nostres alumnes en els dos graus que tenim, grau en turisme i grau en direcció hotelera, és molt alt, és molt alt. I això jo crec que, bueno, amb els temps que vivim, com dic, és molt positiu. Molt bé, hem fet una completíssima radiografia del sector hoteler a Barcelona gràcies a la Sònia Gil Gibernau, professora de màrqueting estratègic i comercialització hotelera de l'Escola de Turisme i Direcció Hotelera de la Universitat Autònoma de Barcelona. Li agraeixo molt que hagi estat aquesta nit amb nosaltres, ha estat molt interessant. Bona nit. Moltes gràcies, bona nit.